per menjar. I hem llogat aquests cuiners i aquests flautistes pel banquet del Bonheur. Oh, per què? L'amo m'ha dit, vola cap a casa i allà ho parteixes tot entre les dues. Oh, la carn, les cols i els pollastres, estic d'acord de partir-los. Ara, el que és jo, no m'agito tant ni un pèl del tot. Ara, ruc, que n'ets de ruc. On si has vist mai un cuiner fet a trossos per rostir-lo en un banquet? Vull dir que 22 cuiners i dos flautistes toquen un cuiner i un flautista a cada casa. Perquè heu de saber que el meu amo es casa avui. Amb la filla de qui es casa? Del nostre veí, el Clio, d'aquí al costat. I tan pobre és que totes les compres les ha de fer el nuvi. Que ell no vol gastar ni 5 per les bodes de la seva filla. Oh, oh, sí. Tan avar i gasiu com no n'hi ha d'altre. De debò? Sí, de debò. És així. Sí. És que, mira, si en sent foc, plora pel fum que s'escapa per la xamaneia. El llit es tapa de cap per no perdre l'alè mentre dorm. Oh, i després, quan es balla, ja em ve a mi ploriqueja per l'aire que es vessa. I després, encara més, va anar al barber, li van tallar les ungles. Ell que sí, que replega de terra tots els retallons un a un i se'ls emporta tots. Oh. Doncs sí que estem ben posats. Un avar, avarament avar. Ja us vol dir, un avar, generosament avar, si t'entra la seva gasiveria. En bueno. Aquest cop. Va. Flauteta meva, passarem gana. De gana? Tanta com en vulgueu. Jo diria que a casa la filla per treure's un pat de taula i una boca de casa. Prou que els conec jo, aquests avars. Són gent que no sua per no perdre la suor i que no passen per la banda del sol per no llençar l'ombra per terra. Vinga, va, prou de xerrar. Qui de vosaltres és el millor cuiner? Jo! El millor de tots. Jo. Vull dir el millor cuiner, no el millor lladre. No, com a cuiner et parlo. I tu què hi dius? Jo faig el que puc. Vinga, doncs ja et vigilaré jo perquè facis ben poca cosa. Aquí, de pispar, res de res. Ja faràs bé, eh? Perquè aquí hi ha... Aquest què? Que és un lladre, i de dit llaps. Oh, això tu, home de 6 lletres, lladre. Lladre tu, i 6 vegades penjat. Ja veig que sou bessons per tots, sí. I que l'un és el mirall de l'altre. Ja us espavilaré jo.